Vale, Robert, doncs quina seria la valoració que faries d'aquesta temporada al Girona? Doncs per ser la primera temporada a Le Plata i per ser una categoria exigent, vaig començar bastant bé, vaig adaptar bastant bé a la categoria, als companys, a l'entrenador, que era bastant exigent i vaig poder aprendre molt. I molt, molt content per aquesta temporada, la veritat. I espero fer-ho millor la pròxima, òbviament, sempre cap amunt. Una experiència pel fet de saltar de Copa Catalunya a Le Plata i a més a Girona, m'imagino que ha estat un any d'experiències, no? Sí, d'experiència i ja et dic, bastant exigent, perquè al final vaig passar de fer 3 entrenos a setmana d'una horeta a una horeta i mitja a 4 entrenos a la setmana, bueno, 4 dies matí tarda i viatges amunt i avall fins a Galícia, fins a Zamora, que al final en autobús i cansa bastant, són bastantes hores dedicades al bàsquet i és un canvi, òbviament. L'objectiu de que la temporada que ve és seguir creixent, no? Sí, seguir creixent, seguir migrant, com sigui, demostrar que puc estar aquesta categoria i que puc arribar més lluny en un futur.